Enviar fotografies o vídeos amb contingut sexual s'anomena sexting i és una pràctica sexual més. Aquesta és una pràctica totalment vàlida, però que a l'hora de dur-la a terme hem de tenir en compte els riscos que comporta. En canvi, al sexspreading es troben imatges o vídeos reenviats sense el consentiment de la persona que hi apareix i es considera una agressió sexual. Per intentar evitar el sexspreading us aconsellem el següent. Si intentes fer sexting, que no surtin trets que donin en evidència que ets tu, com ara tatuatges, la teva cara. Hem de tenir també molta cura en qui li enviem les fotos o vídeos i estar molt segurs d'això. I sobretot, si algun cop has rebut un document que és sexspreading, no cal que el reenviïs. Intenta evitar més difusió. Per acabar, volem aclarir que si ets o has sigut víctima de sexspreading no és culpa teva i no vol dir que hagis fet res malament, sinó que la culpa la tenen els agressors que han difós el vídeo o la foto. No callis, demana ajuda a algun adult o truca un telèfon d'ajuda. No puguis emprendre mesures legals.